DJ resident que anima el confinament amb bona música. Tintorera. Ja s'ha fet soci. L'ecologista que apreta els polítics perquè apostin pel carril bici. Tintorera. Ja s'ha fet soci. La botiguera defensant el comerç de proximitat. El pagès que aposta per actes culturals i recull les faves. Els tècnics agobiats pel delay. El veí que explora el territori i està estupendo. La que extén el debat amb reflexions filosòfiques. La que ho dona tot en un concert des del sofà. La profe cansada de les classes virtuals també s'ha fet sòcia. I tu, què coi estàs esperant? Ateneu Popular La Tintorera. Hola, bon dia. Se'm sent bé, espero. Bé, bon dia a tots els participants d'aquesta tertúlia, d'aquest vermutejant de La Tintorera, i especialment moltes gràcies a la Coral Puig des de Hong Kong, que molt amablement ha vingut a participar en aquesta tertúlia. Espero que tot el que expliqui ho trobeu tan interessant com ho trobo jo, perquè d'aquí surt la invitació. Bé, aquí són les 12 del migdia i allà són les 7 de la tarda. Comencem, doncs. Jo m'havia apuntat una broma molt fàcil, molt tonta, que era que volia que aquesta tertúlia, evidentment, fos coral i que participeu tots amb les vostres intervencions, amb les vostres preguntes. Trobo que s'ho mereix l'esforç. Bé, la primera cosa era presentar la Coral, que em sembla que millor que jo encara ho farà ella mateixa, com que estem en família, diguem, més textualment que mai. Abusem de la confiança i en lloc de presentar-la jo, millor que es presenti ella mateixa. Coral, endavant. Hola, bona vesprada des de Hong Kong. Moltes gràcies, Èlia, per invitar-me a aquest any tan difícil, oportunitats com aquesta d'estar tan a prop de casa, encara que sigui des d'una pantalla, em fa molta il·lusió i moltes gràcies per convidar-me. I, no sé, jo soc la Coral i vaig néixer a Barcelona, he viscut a Granollers, tota la primera part de la meva vida, fins que vaig anar a la universitat i després vaig viure a Barcelona molts anys, però sempre amb la família Granollers i Granollers forma una part importantíssima de la meva vida i després de treballar molts anys a multinacionals arreu del món, als 40 anys vaig venir-me a viure a Àsia i em vaig instal·lar a Hong Kong. I ara ja fa 8 anys que visc aquí i he treballat a màrqueting, a innovació, bàsicament tota la meva vida i ara des de fa 8 anys tinc una consultora d'innovació i d'estratègia aquí a Àsia i el canvi més important de la meva vida és que fa 4 anys que em dedico a la docència, soc mestra a la Universitat de Ciència i Tecnologia de Hong Kong, que és una de les millors escoles de negocis del món, i aquest és per mi el canvi més important de la meva vida, ha sigut descobrir la docència i ara soc a més mestra a la universitat i no sé, què més dius? No sé què més dius. I com va anar això d'anar a parar en una de les millors universitats de tecnologia i ciències del món empresarial? Va ser, com tot, com venir per a Hong Kong, també una mica com un accident. Jo estava treballant a Hong Kong i em van convidar d'anar a fer classes, a fer una xerrada un dia, una xerrada un altre dia, i jo anava anant a fer classes per diferents temes, diferents vegades, i que em feia molta il·lusió perquè a mi em donava molta
molta exposició, el poder dir que estava fent classes tant de màster com de doctorat, encara que fossin coses puntuals, donava recolzament a professors que tenien cursos complets amb temes molt puntuals i bueno, a base de rebre molt bons comentaris per part dels alumnes sobre aquestes classes que donava de manera puntual, un bon dia el cap del departament de màrqueting em va dir és que clar, ja fa molt temps que les teves intervencions tenen molt bon feedback per part dels alumnes i ens hem plantejat oferir-te a manera de prova, diguéssim, a veure què tal, perquè clar, donar classes en aquesta universitat és d'un prestigi internacional enorme, llavors, clar, per començar em van donar un curs més petit per començar i la cosa va anar molt bé i ara ja n'he donat 4 cursos complets, ja fa 4 anys i ja pràcticament és pràcticament el 60% de la meva vida professional en aquests moments no és una feina a temps complet, però és una mica més que una feina a temps parcial. Estic molt contenta. Ens ho passem molt bé. Tots. Ells i jo ens ho passem molt bé. I a més vull dir, ara ho dic ara amb molta il·lusió perquè a més ahir precisament, com que aquest any no hi ha hagut festa de graduació, que tristament, clar, la canalla que es gradua no es poden, clar, tenen totes les bates i els birrets i tot i no es poden fer les fotos i no poden fer el dia de cerimònia a la universitat i normalment jo soc una de les... Ells poden demanar aquell dia quins professors es volen fer les fotos i normalment tinc moltes sol·licituds, el qual m'omple de gratitud i fa molta il·lusió. Però és un dia cansat perquè em passo damunt d'un escenari, l'any passat vaig estar quasi 6 hores damunt d'un escenari, al final fa mal a la cara. I clar, aquest any fa pena perquè saps que amb ells els fa moltíssima il·lusió i ahir ens vam manegar, ahir vaig anar al campus de nit, ens vam manegar amb una bona colla d'alumnes i es va posar allà en fila amb les mascaretes, distanciats i tal. Llavors vam anar a fer una amnees, ens posàvem per la foto amb la mascareta i just abans d'apretar ens traiem la mascareta, somreiem amb la mascareta amagada aquí darrere, sense respirar, fèiem la foto, corrents, s'apartaven, tornàvem a posar la mascareta i almenys em vaig poder fer 10. Que, ahir em va fer molta il·lusió que almenys vam poder fer alguna cosa davant del logo. Els de seguretat ens van encendre les llums del logo de la universitat, de l'Escola de Negocis, perdó, perquè almenys es puguin emportar un record dels 4 anys que han estat a l'escola. Va ser molt maco. Sí, això ja ho tenia entès, que l'alumnat en general puntua molt bé. Hi ha algun secret o alguna cosa que ens puguis explicar d'això? M'ho han preguntat, no ho sé. M'han demanat fins i tot fer classes a altres professors, que jo em moro de vergonya, perquè clar, no ho sé. No ho sé. Jo crec que és... No sé, No sé, t'ajudo una mica, Coral. La següent pregunta era com s'entén, com compagines tan bé això d'economia, màrqueting, activisme, responsabilitat social, tot això ho barreges i fas un còctel, no? Sí, faig un còctel perquè jo parteixo de la premissa de tota la manera sencera en la que entenem com funciona tota l'economia està malament. O sigui, la manera en què vam construir els models econòmics va ser a finals del segle XIX, depèn de qui parlis, però en algun moment entre els finals del segle XVIII i la revolució industrial va ser quan van sortir el que entenem com a models econòmics més predominants en el món ara mateix. El comunisme va sortir una mica més tard, però tots van ser més o menys en el mateix moment. En aquell moment el món era molt diferent, el concepte que teníem sobre la utilització dels recursos era molt diferent i sobretot érem una quantitat de gent molt diferent. Llavors, aquells models econòmics es van establir i totes les teories es van desenvolupar en un moment on el sistema era completament diferent al que és ara. Llavors,
totes les persones que van construir el més important per mi, que és com mesurem les coses, totes aquestes mesures es van construir sobre unes premisses que ja no funcionen. I el que ens té atrapats ara mateix no és tant el no voler, o sigui, no voler no reconèixer que el sistema no funciona. Jo crec que ja hi ha molta gent que s'està donant compte que el sistema no funciona i d'aquí que surtin coses com l'economia activista, la responsabilitat social corporativa, ja estan sortint moltes coses, molta gent que està aixecant la mà i diu això no funciona. Però el que ens té atrapats a tots són les mesures, la manera en la que mesures a les persones. Algo tan bàsic com la manera en la que es paguen els sous, la manera en la que es paguen els impostos. Aquestes mesures, perquè tot això són la manera en la que medeixes les coses, totes aquestes maneres en les que mesurem les coses ens tenen atrapats d'alguna manera. La manera en la que tu estàs recompensant la feina que una persona fa és el que li estàs dient és la manera en la que li estàs dient a aquella persona el que està bé i el que està malament. Llavors, si tu continues dient-li a algú, per exemple, en una empresa, que li pagaràs més o menys diners en funció de quants més o menys diners guanyi aquella empresa, però per un altre cantó li estàs dient que ai el plàstic, ai les tortugues, ai els ossos polars, però tu li estàs dient a la vegada que guanyarà més o menys en funció de quants beneficis tingui aquella empresa, quan aquella persona es troba davant la decisió de què embolica el producte, estic posant un exemple molt bàsic, però en el moment que aquella persona es troba davant la decisió de què embolica el producte, les possibilitats que aquella persona triï un producte per embolicar que no estigui pensant ni en les tortugues ni en els ossos polars, és molt alta, perquè no estàs premiant una sèrie de comportaments que sí estan pensant en les tortugues i en els ossos polars, perquè la manera en què estem mesurant les coses és incorrecta amb el moment en què estem a la història. Llavors jo començo a parlar d'aquestes coses, començo a parlar de com mesurem, com estem mesurant i com les empreses que comencen a mesurar les coses diferents, amb quins problemes es troben. Llavors, com podem canviar les mesures? Com podem començar a mesurar les coses diferents? I sobretot, com els consumidors estan començant a premiar les empreses que mesuren les coses diferents? I llavors, amb aquesta barreja, també barrejant molts conceptes que venen de l'antropologia, que és la meva gran passió, perquè al final, en el moment de la història en la que ens trobem, les úniques respostes les podem trobar quan anem enrere i ens basem amb el nostre comportament més primari, que és el nostre comportament tribal. És a dir, quines són les motivacions reals que tenim com a grup per fer coses, perquè en moments de crisi com els que estem vivint ara mateix al món és on trobem moltes respostes sobre com, el paper de vàter, com és possible que persones amb educació i amb les persones que saben llegir i escriure, les persones que saben, jo que sé, amb titulació universitària, com pot ser que la gent es mati per un rotllo de vàter, de cop i volta, hi ha unes explicacions, i moltes tenen a veure amb antropologia, sobre aquests comportaments. Doncs totes aquestes coses, parlant d'aquestes coses amb el que jo construeixo, tant els meus cursos com la meva consultoria, quan estic parlant de com ajudar les empreses a sortir d'aquesta trampa amb la que ens trobem ara mateix, de qui serà el primer en trencar. Perquè clar, el problema és que qui serà el primer en trencar amb aquesta cadena de mesuraments? Perquè clar, el problema és que el primer que trenqui es queda sense històric, perquè una de les coses que ajuda a les empreses a fer previsions, a sentar-se davant d'una junta d'accionistes, a fer qualsevol tipus de previsió, totes les empreses funcionen amb històrics. En el moment que tu canvies les mesures i comences a mesurar-ho tot diferent de zero, la primera cosa amb la que tothom està en un atac de pànic és que en aquell moment comences de zero, perquè no tens absolutament res darrere teu, en el moment que comences a mesurar-ho tot diferent. Llavors, això s'ha de fer molt a poc, normalment ho fem amb empreses que comencen amb petits negocis addicionals o petites marques addicionals que es compren, s'adquireixen o es funden de zero per començar a iniciar aquests projectes de manera independent a l'empresa mare, per començar de manera més petita, de manera més controlada com a prova pilot, i amb aquests projectes estic amb empreses
empreses molt grans i conegudes per tots els que esteu aquí, tant a la Xina com a alguns països europeus, intentant fer el que puc des del que jo sé fer, perquè jo crec que tots hem d'intentar marcar la diferència, però des del que sabem fer. En el meu cas, ja m'hauria agradat poder fer alguna cosa més important, però ara mateix, que no soc metge ni soc infermera, el que jo sé fer és màrqueting, em toca fer això. I això és el que faig, més o menys. No sé si m'he explicat. Sí, molt bé. I tens una assessoria també, un projecte personal amb un nom també que sobta una mica, The Loves Com? Sí, aquesta empresa la va fundar un amic meu, el Miquel Guri, que també és de Granollers, i ell la té a Barcelona, jo la vaig portar a Àsia, i la idea era aquesta, no portar una mica d'amor a les empreses, no? Era la idea aquesta inicial que teníem. Des de llavors la iniciativa ha canviat molt. Ell la porta més des del concepte d'agència de publicitat, de com intentar portar més la creativitat des d'una perspectiva més social, i jo en canvi la mantinc més des de com portar més l'amor a com les empreses poden canviar la manera amb la que mesuren, canviar la manera amb la que venen els productes als consumidors, com parlar als consumidors més de llegat, més de, saps, com estem consumint, com podem consumir millor, sense, per això, aturar aquesta obsessió que hi ha per el creixement, que també és un altre problema que tenim, que és que estem obsessionats amb aquest creixement totalment innecessari. Però això és això és per un altre dia, Elia. Truca'm un altre dia i un altre dia parlem. I parlem dels límits del món. Un altre dia parlem de lo que... Sí. I també si pots convidar a aquesta professora de Madrid, que m'encanta. Ara, com que estic nerviosa, no em vindrà el nom, però hi ha una professora de Complutense que tot el dia parla de l'economia ecofeminista i del mite del creixement econòmic, que tot el que diu per mi és like... O sigui que estic encantada d'un altre dia parlar de creixement econòmic quan vulguis. Sí, estem tots, i ara, a més, amb la pandèmia encara ho estem veient més exagerat, perquè en moments com ara és quan encara se'ls veu més el plomero amb que estan disposats a fer el que sigui pel creixement econòmic. Estem tan enganxats al concepte de creixement econòmic fins al punt que ara ja estan morint persones amb quantitats, o sigui, sempre estan morint persones pel creixement econòmic, no? Però ara estan morint persones en el lloc equivocat. O sigui, sempre estan morint persones als països pobres pel creixement econòmic. Sempre. És perquè els països pobres són la mina d'on nosaltres extraiem els recursos i exportem residus i feina per ser feta en situacions precàries per mantenir aquest creixement que necessitem. Però ara està passant al revés. Ara està morint gent en els llocs equivocats. Ara està morint gent en els països rics per seguir mantenint aquest creixement, o almenys aguantar-lo el màxim que puguin, no? I ara és quan encara és més evident que aquest concepte de creixement té molts punts dèbils, no? I tots aquests valors i el paradigma aquest que ara s'està començant a, si més no, a tenir consciència del no creixement o fins i tot del decreixement, tot això des de Hong Kong és igualment vàlid que aquí a Barcelona o Granollers o molt diferent? Soc un bitxo raro. Aquí em deixen ensenyar-ho a la universitat perquè, clar, tinc la sort que a la universitat, evidentment, la gent que està al tema del món acadèmic, evidentment que ho veuen, ho entenen i ho veuen claríssim. Però aquí quan parles amb empreses, sobretot a la Xina, és curiós. O sigui, faig més xerrades perquè, clar, la gent els sembla superflipant i m'escolten i al·lucinen, però d'aquí a que diguin, vinga, va, som-hi, aquí sí que aquí estan molt per darrere, evidentment. Aquí no tenen aquesta idea al cap perquè encara estan amb aquesta sensació de tot el que els hi deu Occident, no? De tot el retras de tots els anys que han estat fent de mina, no? Ara estan
amb aquesta sensació de ara encara ens heu de tornar tots els anys que ens heu fet servir de mina, no? Llavors, aquí encara no. I amb lo de les emissions, no? Cada vegada que hi ha la conversa sobre emissions, aquí encara es diuen, no, però vosaltres porteu tots aquests anys emetent quan nosaltres encara anàvem amb carro, no? Doncs ara us aguanteu, ara ens toca a nosaltres. Llavors, quan estàs amb aquestes discussions i amb aquestes premisses ja no anem bé, no? No, suposo que el del xoc cultural que tant se'n parla deu ser inevitable, no? Sobretot al principi, o ara ja 4 anys després encara continua... 8. No, el xoc cultural és constant, no hi ha res, o sigui, bueno, a veure, Hong Kong una mica menys, perquè és una ciutat molt, molt internacional. Jo no em vull imaginar la gent que va... Bueno, tinc molts amics que porten 25, 30 anys vivint aquí, inclús 38, 40, i encara hi ha vegades que encara d'allò, però amb la Xina sí, amb la Xina sí que és increïble, hi ha moltes coses. El que sí passa és que hi ha algunes coses que es tornen més previsibles, el qual no vol dir que el xoc sigui més petit, però hi ha coses que que les preveus més. Però el qual no vol dir que no et sorprenguin, però almenys ja no t'enganxen tant de... Però el xoc cultural és enorme. I el tema està en que quan la gent diu que la Xina és diferent, la gent no se'n dona compte de la magnitud de la paraula diferent. Amb tot, amb tot. El concepte del bé i del mal, el concepte de comunitat versus individu, el concepte de legal i il·legal, el concepte d'ètica, el concepte d'espai personal, o sigui, és tot, és que és tot. És que l'única cosa segurament amb la que ens semblem igual és el futbol, que ens agrada el futbol, i saps? Són coses molt superficials. Són molt diferents. I clar, inclús el llenguatge, no? L'altre dia ho parlàvem amb els de casa, no? El tema del llenguatge és una cosa que a mi em té, com a antropòleg, és que em fascina. Hi ha molts estudis, no? Que el llenguatge que fem servir com a llenguatge principal, o sigui, la nostra llengua materna, no? Defineix en gran part com veiem el món, no? Hi ha molts estudis que, o sigui, per exemple, el pont per nosaltres és masculí, però pels alemans és femení, no? Per exemple, si tu li demanes a un alemany que descrigui un pont, fa servir adjectius molt femenins, com elegant, sumptuós, bonic. Si tu li demanes a un espanyol o a un català que defineixi el mateix pont, fa servir adjectius més masculins com fort, robust, i és senzillament algo tan ridícul com el fet que nosaltres el pont el veiem masculí i els alemans el veuen femení. Però bueno, és important, no? El fet que el llenguatge que fem servir defineix molt com veiem el món. Però clar, llavors parles amb un xinès i penses que en xinès, per exemple, els temps verbals són quasi inexistents. Ells tenen un llenguatge que és molt ric en matisos, o sigui, tens coses com el nombre de colors que ells tenen és enorme comparat amb el que tenim nosaltres. Tenen molts matisos, per exemple, per estats emocionals, per les estacions de l'any. O sigui, descriptivament ens donen 50.000 voltes, però després amb temps verbals no. Per exemple, no tenen manera de construir el futur, a no ser que afegeixis el demà, el mes que ve o l'any que ve. No tenen el faré. Llavors, el fet tan senzill que no tinguis una construcció futura en el teu llenguatge fa que la seva manera de veure el futur sigui molt, molt nul·la, molt bàsica. Llavors, ells funcionen com una societat que no té una facilitat natural per veure el futur. Operen a molt curt plaç. Estratègicament són dolents. A veure, tingueu en compte que evidentment estic parlant de manera molt estereotipada i de manera molt genèrica, però bueno, si no, és pel propòsit de la conversa, si no, no acabaríem mai. Evidentment que hi ha xinesos que són brillants estratègicament, però com a societat de mitjana, si la comparem amb la mitjana europea, a nivell estratègic, a nivell de pensar
amb conseqüències, per exemple, són molt dolents amb aquestes coses, per exemple. La paraula diplomàcia no existeix en xinès. Això ja ens dona moltes pistes sobre altres coses. En canvi, amb la gestió de la pandèmia, per exemple, que ens ho has anat explicant, han estat altament efectius, no? Bueno, sí, però clar, tornem a lo d'abans, no? Quan el tema del futur, el tema del concepte del bé i el mal, l'ètica, evidentment, que la manera amb la que s'ha gestionat la pandèmia, bueno, a més està a les notícies, ara mateix ja tenen un rebrot a la Xina, ja tenen un altre rebrot. Però bueno, partint de la premissa que tampoc està clar que no hi hagi hagut virus a la Xina des del mes d'abril, partint d'aquesta premissa, a la Xina s'agafa a la població on va començar la pandèmia i amb aquesta actitud, que podem estar-hi d'acord o podem no estar-hi d'acord, es tanca la gent a casa seva, en alguns casos inclús es tanca la gent literalment amb claus i fustes a dintre de casa seva i es deixa la gent a dintre d'aquesta ciutat durant el temps que va fer falta fins que no va quedar ningú viu malalt. Llavors, clar, el problema solucionat. Amb aquesta manera de veure, amb aquest concepte de la vida humana i amb aquesta manera de veure el bé i el mal i els valors i tot el que parlàvem abans, bueno, aquesta mesura la pot justificar un país que entén que el grup està per damunt de l'individu. I és una mesura que jo entenc, per exemple, que ara mateix un país que està, com estan els britànics ara mateix, l'altre dia estàvem en una conferència a la universitat, probablement Gran Bretanya el mes que ve arribarà a superar els 2 milions de casos al mes, el qual vol dir que abans de l'estiu més del 20% de la població britànica estarà malalta. Llavors, en aquesta situació et planteges, si jo fos britànica, et planteges, potser m'hauria agradat que fa 6 mesos o fa 7 mesos el govern britànic hagués posat algunes tables i alguns claus a alguns llocs. I en comptes d'avisar els londinencs que tal dia ja no poden sortir de Londres, no els hagués donat tants dies per reaccionar. Bueno, a higos dados todos somos muy listos, però hi ha moltes reflexions a fer sobre la política xinesa per mesurar el virus i jo no dic ni que estigui a favor ni en contra, perquè totes les persones que han donat opinions sobre el que pensen, la majoria ara mateix estan a la presó, amb la qual jo no penso donar la meva opinió personal sobre el que penso, només explicaré el que he llegit. I el que he llegit és que hi he tingut estudiants de Wuhan aquest semestre a la classe i les històries que he escoltat, algunes històries que he escoltat no les he llegit ni a llibres sobre l'Holocausto dels jueus. He escoltat coses que com a persona que té una altra formació sobre el bé i el mal i el concepte de l'individu sobre el grup, m'han costat processar-les. I jo no dic que, evidentment, van controlar la pandèmia, olé, evidentment. I no em puc ni imaginar les morts que hi hauria hagut a la Xina amb la quantitat de gent que són i lo apretats que viuen a les grans ciutats, no em vull ni imaginar el que hauria passat si no haguessin pres aquestes mesures. Els seus raons tindrien per fer-ho com ho van fer-ho. A més tenen més experiència que els europeus amb aquest tipus de situacions. Ara bé, els llibres d'història segurament ho sabran explicar millor que jo. Però, ja et dic, les històries que s'expliquen, les poques persones que poden explicar les històries en petits grups amb cert sentit de protecció de la seva llibertat personal, són històries que jo no les he escoltat mai en cap altra situació, almenys de la història moderna. Sí, però sí. Llavors tenim l'exemple de Hong Kong, per exemple. Hong Kong té 7 milions d'habitants, 7 i escaig, molt semblant a la població de Catalunya, però nosaltres vivim a la mateixa superfície de l'Alt Empordà.
O sigui, és com si fiquessis a tots els catalans a l'Alt Empordà. Tenim la densitat de població més alta del món després de Mumbai. I hem tingut menys de 120 morts des del gener i no portem ni 3.000 contagis. Llavors, que no cal anar a la Xina per veure situacions amb les que, evidentment, som molta menys gent que els països europeus i també som, evidentment, moltíssima menys gent que la Xina, no? Però també s'han fet les coses, s'han comès errors a Hong Kong, evidentment. Però, bueno, jo, com a quantitat de població que som a Hong Kong, em sembla molt important també comparar-ho amb la quantitat de gent que som a Catalunya, no? Que dius, bueno, la quantitat de població és molt semblant, el nivell de desenvolupament és molt semblant, l'estructura de l'economia és molt semblant, Catalunya té una mica més de població en el sector primari, però bàsicament és un país molt semblant, ciutat que viu de cara al mar, la major part de la població de Catalunya viu de cara al mar i molta gent que viu a la muntanya, igual que a Catalunya. Tot i així, nosaltres hem aconseguit arribar al mes de desembre amb una situació molt millor. Coses que s'han fet millor a Hong Kong, doncs, per exemple, s'ha penalitzat molt més el contacte que no la mobilitat. A Catalunya constantment m'expliquen i llegeixo que ja teniu tot aquest drama de que si puc sortir del municipi, que si no puc sortir del municipi. Aquí nosaltres no ens han dit mai que no podem sortir de casa, però no ens deixen anar més de 2 en 2 enlloc. Ni podem estar més de 2 en 2 enlloc. Enlloc és enlloc, ni al carrer ni enlloc. No podem anar més de 2 persones, excepte els menors, que evidentment poden anar amb els seus pares. Si els pares tenen més de 2 fills, doncs, evidentment els nens no es queden sols. Però els grans no podem anar més de 2 en 2 enlloc. I tot tanca a les 6. Tot vull dir els restaurants. Els bars i les discoteques estan tancades des del principi de tot això. Evidentment, aquests tipus de negocis que s'han vist tan afectats per tot aquest tema reben uns paquets d'ajuts importants des del principi. Tots els ciutadans de la ciutat no hem pagat impostos aquest any en les rendes per sota d'1 milió d'euros a l'any de guanys. És a dir, no hem pagat impostos, perquè s'ha considerat que era una manera de, en comptes de donar-nos diners, s'han considerat que aquesta era una manera d'aliviar la càrrega de pèrdua de feina de molta gent o de tenir menys volum de feina, que ens ha afectat a tots, evidentment, però ha sigut una bona manera d'ajudar-nos a tots. S'han pres una sèrie de mesures perquè la gent no es desesperi, perquè la gent fa el burro quan la gent està desesperada. Perquè la gent estigui més tranquil·la. S'han fet coses que tampoc han costat diners addicionals, però almenys han sigut mesures que han ajudat a que la gent vegi que almenys no està sola. Deixar de cobrar impostos en un lloc on els impostos són tan baixos com a Hong Kong, tampoc és que sigui cap animalada, però a nivell psicològic ajuda molt. Jo no dic que a Catalunya no es cobrin impostos, però que es cobrin molts menys, però quan sento que sobre els pugen, jo és que al·lucino. I llavors, el tema de les mesures de contacte jo hi crec molt més que amb les de mobilitat, perquè si jo puc anar on vulgui, però només puc anar amb una persona o només puc estar amb una persona, i si en algun moment, pensa que si en algun moment, per el que sigui, vas amb algú pel carrer i et trobes amb algú i et pares a parlar, pensa que en 2 segons tens un policia o alguna persona que et diu «Ei, què feu?» o un policia que ve i diu «Què estàs fent?» O sigui, si et trobes amb un amic pel carrer i vas amb algú, et saludes i segueixes caminant, perquè com et t'enganxin, et cau el pèl. Llavors, el fet que tu sentis que pots sortir quan vulguis, et dona menys sensació claustrofòbica aquesta de «Ai, que no puc sortir, ai, que no puc anar aquí, que no puc anar, ai, que no puc anar a veure la mare, ai, que no puc anar a veure el pare». Però el fet que només puguis anar de 2 en 2, això és el que controla en realitat el contagi. Molt més que no pugui sortir de Granollers, però mentre estic a casa puc estar amb 10 persones, però això tampoc no té gaire sentit, des de la meva opinió. No soc epidemiòloga, des de la meva opinió. Llavors, el tipus de mesures que s'han pres aquí han sigut molt més de mobilitat, de contacte més que de mobilitat. Després, evidentment, aquí se'ns pren la temperatura a tot arreu, o sigui, jo no sé quantes vegades, cada cop que surto, a tot arreu. Per entrar al metro, per entrar en una botiga, per entrar a qualsevol edifici, et miren la temperatura a tot arreu. I després, evidentment, aquí han sigut els cracs,
per mi el que ha marcat la gran diferència per damunt de tot ha sigut els programes de traçabilitat. El fet de que en qualsevol moment, quan has estat en contacte amb algú que ha donat positiu, reps un missatge immediatament al telèfon on t'assignen un centre perquè et facin la prova i llavors o sigui, si has estat en contacte amb aquella persona, per exemple, un que ahir, és que em va passar abans d'ahir, va ser? Ara no me'n recordo. No, dimecres vaig estar dinant en un restaurant de 2 plantes i a la planta de baix hi havia un cambrer que el dia abans va estar de servei que va donar positiu. Totes les persones que aquella setmana vam dinar en aquell restaurant hem rebut un missatge perquè ens anéssim a fer la prova. I les persones que en concret aquell dia van estar treballant, van estar menjant a la planta on ell treballava, han de fer una quarantena de 15 dies. Donin positius o no. Llavors, el programa de traçabilitat és el que ha ajudat aquí moltíssim. El fet de que tots estem constantment deixant el nostre... Cada cop que entres en un restaurant has de deixar el telèfon. Llavors, immediatament reps un SMS i en seguida t'assignen un centre per fer-te la prova super a prop de casa o inclús, si no pots anar-hi el mateix dia, t'envien el trastet aquí perquè facis tu mateix la mostra i te la recullen el mateix dia. O sigui, t'ho fan superfàcil. I ara ja sento que estic parlant massa. No, d'això es tracta, que ens expliquis la teva experiència. Llavors, a veure, hi ha també... Estaves parlant de paral·lelismes o diferències. Hi ha també tot el tema polític, que suposo que molt no hi vols entrar, però hi ha un paral·lelisme evident entre les protestes que hi ha hagut, sobretot de joves, l'anomenada Revolució dels Paraigües, i les reivindicacions, les aspiracions nacionalistes de Catalunya. No sé, el tema de la pandèmia sembla que tampoc no ha frenat del tot, no? Les protestes han continuat havent-hi, però no tant, no? Bueno, molt poques, perquè aquí són molt respectuosos, evidentment, amb el tema de la pandèmia. Però ara mateix estan arrestant, van arrestar 20 o 30 persones cada setmana, abans d'ahir 53, els que no poden sortir. Llavors sí que... Aquí el moviment és pro-democràcia més que nacionalista. O sigui, aquí només vol que els deixin tranquils, més que... perquè ja ho són d'independents, ho érem. I sí que des que es va fer la llei de seguretat nacional, sí que t'agrairia que passessis a la següent pregunta. Sí. Gràcies. Bueno, suposo que sí que voldràs explicar l'episodi de les mascaretes, no? O ja t'ho han explicat, ja t'ho han preguntat tantes vegades que... No. El tens avorrit o no? No, com ho vols, que no és impossible tenir-lo avorrit. Què va, encantada d'explicar-lo. Doncs el mes de març jo estava sopant amb una... Però encara podíem sopar, perquè ara ja fa tants mesos que no podem sopar, quan encara podíem sopar als restaurants a les 10 de la nit, aquells temps, estava sopant amb una molt bona amiga meva, que és neoyorquina, és neoyorquina hongkonesa, estàvem sopant i just en aquell moment la Raquel, que està aquí, sí que està aquí, la Raquel, que és la primera persona que conec que ja està vacunada, que treballa a l'Hospital de Granollers, la Raquel aquell mateix dia m'havia enviat una foto que em va deixar bosses de bessura. Ja ho heu vist tot, com anava el nostre personal sanitari al principi de tot això. Anaven vestits com podien, es protegien com podien. I just estava aquesta amiga meva, és una enamorada de Barcelona, ha estat a casa meva, a Barcelona, és una fan de la boqueria, és independentista, fa una gràcia, és independentista, és castellera, jo a vegades penso que és més independentista que jo. I li ensenyo la foto, no? I li dic, mira Raquel, perquè a més les coneix, no? A les meves amigues, i de Granollers, i li dic, mira Raquel, que m'ha enviat.
i es queda així i em diu, aquesta foto no és... Dic, què collons és Photoshop? Si és la Raquel. I em diu, ostres, doncs jo estic a punt d'enviar a la... Ella és amiga de... Bueno, és amiga, no, perdó, com em senti dir això, no em torna a dirigir la paraula. Coneix els Trump, perquè van anar juntes a l'escola amb la Ivanka, i em diu, estic a punt d'enviar-li a la Casa Blanca una comanda de mascaretes. I em diu, però no les necessito. Llavors, haig de, sobretot, deixeu-me fer aquest incís que és molt important, no hi havia coronavirus als Estats Units encara. Vale? I em diu, no, truca algú, i les enviem a Barcelona. Diu que no les necessiten per res. Diu, a més, m'estranya molt que m'hagi demanat tan poques. Diu, això és que les volen per ells per si de cas, diu, i que els devull pel sac, ja que s'esperi una setmana més que no els hi passa res, els hi faig una altra comanda per ells després, ja li explicaré algun cuento xino. I jo em quedo així, què vols dir trucar a algú? A qui vols que truqui? I un altre cop tinc la sensació que estic parlant massa. No, està bé. I aquest drama que vam pràcticament a tots els països d'Europa, si no recordo malament, de manca de material, a la Xina o Hong Kong no va passar, no? No. No, però bueno, clar, el cost ambiental que tindrà això, no? El cost ambiental de l'usar i tirar aquest, no? Perquè les mascaretes no cal que siguin d'usar i tirar. A més, no està ben explicat. Aquestes blaves d'acordeon a la que toquen els llavis, a la que toca saliva o el vapor del respirar, es desfà la protecció en 2 o 3 hores, amb la qual cosa aquestes d'usar i tirar que la gent fa servir tot el dia se'ls haurien de canviar cada 2 o 3 hores, la que toquen els llavis o la respiració, no? Amb la qual cosa la gent va desprotegida. La major part de la gent se la canvia un cop al dia, el qual vol dir que la gent va desprotegida. Per això la gent diu, la portem tot el dia i tot i així ens estem... Jo penso, no, és que no la porteu tot el dia. La porteu 2 hores i després el resto del dia aneu a pelo, però no us ho han explicat. La gent hauria de portar mascaretes d'aquestes que no toquen la boca, que no toquen la punta del nas, no? Que fan una mica... I la gent sobretot hauria de començar a agafar la pràctica de fer servir aquestes mascaretes que són com d'espuma que es poden netejar. Sí, que són rígides, sí. O que es poden reutilitzar, no? Amb aquests acabaments, n'hi ha, no? Amb aquests acabaments antivirals, amb aquests acabaments de plata, que evidentment això ja, si encara et toqui la boca, ajuden molt més. N'hi ha ara que duren 200 rentats, 100 rentats. N'hi ha fins i tot que aguanten fins a 7 mesos, no? Però aquí, clar, com que hi ha l'experiència del SARS, tot això aquí ja ho sabem i llavors aquí hi ha d'haver molta gent, ja des del principi, inclús el govern va fer una edició de mascaretes d'aquestes de cotó amb un acabat de plata, de tractament d'aquest de plata al mes d'abril. I bueno, aquí veus menys gent pel carrer amb aquestes blaves. I llavors aquestes blaves bàsicament les fabriquen per Occident, no? I s'estan fent molts diners aquí amb això. I a mi em fa molta ràbia perquè, clar... El medi ho està... Estem parlant de 7.000 milions. Ara, a tot arreu estan apareixent guants i mascaretes i... 7.000 milions al dia diuen que van a parar al mar ara mateix. Imagina't. Si abans eren les bosses de plàstic, doncs ara seran les mascaretes, no? Bueno, les bosses de plàstic més les mascaretes. Exacte, sí, perquè no és que haguem deixat de tirar bosses, no? Però el cost ambiental de les mascaretes serà... I les mascaretes, aquestes de l'espàndex aquest, encara tarden més en desintegrar-se que les bosses de plàstic, o sigui que és una llàstima, no? Però, bueno, Xina ara mateix està fent molts diners, no?, amb aquest tema de les mascaretes. I em fa molta ràbia, no? Jo sempre ho dic una mica amb la boca petita, perquè un dia d'aquests aniré a la persona, però, saps? Amb tot el que han fet i a sobre ara estan fotent diners, em fa una ràbia, no? Ja veuràs tu al final com acabaré jo. Però, bueno, que us ho penseu, no? Que hi ha altres opcions, que ja ho sé que costa molt pensar, no? Quan estem en temps de crisi, el cap ens porta, no? A triar el que ens és confortable per damunt del que és difícil, perquè prou feina tens, no? I
I el cap es fa aquestes coses expressament. El cap fa aquestes coses expressament perquè és així com sobrevivim i com hem après evolutivament és com hem après a sobreviure, no? Quan les coses es posen molt difícils i fa molta por, el cap ens ajuda a treure'ns de sobre problemes addicionals prenent decisions que ens són fàcils perquè no ens abrumem, no?, amb tot plegat. I és precisament en moments de crisi quan en algunes coses ens hem de parar i afegir un problema, saps? Afegir-nos un problema més només per pensar una mica, no? I ara estava llegint, per exemple, ara l'economia de la nostàlgia és importantíssima, no? Com ho és sempre després d'una crisi, no? Com ho va ser després de la Segona Guerra Mundial, com ho va ser als Estats Units després del 11 de setembre, sempre després d'una gran crisi, l'economia de la nostàlgia torna a rebufar, no? I la gent torna a buscar allò dels viejos tiempos, no? Com el bé que estàvem, no? La gent torna a posar, ara per exemple hi ha molta gent que està tornant a cuinar, no? O tornant a fer pastissos, el que feia l'àvia, no? I la roba vintage, els texans trencats, no? Tornar a les coses que ens són confortables, les coses que ens són de la infància, no? I això és una cosa que ho dic perquè estava llegint els resultats d'algunes enquestes electorals a Catalunya, no? I estava llegint els resultats, no?, d'aquestes enquestes. Estava pensant en l'economia de la nostàlgia, no?, quan veia els resultats de les enquestes. Aquestes ganes de tornar a el que ens és familiar, no?, encara que sigui una mica estrany. Ja està, no dic res més perquè això no és una campanya electoral, només és una entrevista. Però l'economia de la nostàlgia surt per tot arreu i no se m'havia ocorregut que també sortirien els resultats electorals. Però sí que tenim aquesta tendència amb el que ens és familiar, el que ens és confortable quan tenim por. I és una reacció molt humana, molt humana. Sí, és una autodefensa. Exacte. Llavors, amb això de les mascaretes ens hem de parar una mica a pensar què estem fent i fer una mica de recerca a internet, intentar buscar la mascareta que ens sembla més adient per les nostres necessitats i fer una miqueta d'esforç i intentar trobar una solució que ens sigui correcta per nosaltres, però sobretot que sigui més adequada pel medi ambient, perquè això no té cap pinta d'acabar demà i la veritat és que el que estem fent en el planeta ara mateix és tremendo. Si et sembla, canviem una mica de tema. Jo també et volia demanar per les reaccions que hi ha hagut, parlo en general, Xina, Hong Kong, dels fets aquests vergonyosos del Capitoli als Estats Units fa 4 dies. Què en diuen aquí els comentaristes? Bueno, la veritat és que, a veure, també heu de pensar que aquí tot el que passa als Estats Units, aquí una mica l'actitud és s'ho han buscat, no? Perquè clar, heu de pensar que jo visc en un lloc del món on els Estats Units... Això és com una mica viure a la Rússia durant la Guerra Freda. Aquí és una mica, els Estats Units són una mica com l'enemigo, no? I sí, clar, no és surrealista, però llavors és una mica com, vale, doncs, saps? Llavors una mica la reacció... Clar, el que passa és que jo tinc moltíssims amics americans aquí, llavors sí que aquí hi ha molta pena. Bueno, una de les meves millors amigues és editora del New York Times, imagina't, no? Amb molta pena, no? Però bueno, també hi ha hagut molta reacció saps? Pues que us esperàveu que us passés, no? I sí que, a veure, el que passa ara és que tothom sap que aquí tots sabem, no?, que quan el Biden sigui president les coses seran pitjors per nosaltres, no? Perquè tota aquesta línia dura que va començar el Trump contra Xina, que evidentment ara inclou Hong Kong, perquè ens agradi o no ens agradi, aquí estem, no? I ara ja Hong Kong estem on estem i ara ja cada cop som més Xina i ara ja tot ens inclou a nosaltres també per lo bueno i per lo malo. I jo vaig tenir que firmar una sèrie de documents el mes passat amb la meva empresa que no tindré, o sigui, ara no podia tenir negocis amb cap país, doncs no sé si era diversos països africans, aquests que estan en guerra, no sé què, no podia fer negocis amb ells. Ara no puc fer negocis amb empreses americanes.
no puc tenir clients americans, no puc fer negocis amb empreses americanes, puc inclús anar a la presó, saps? I penso, si m'arriben a dir a la vida, que hauria de firmar un document dient que no puc fer negocis amb els americans, m'hauria al·lucinat. Doncs mira, els vaig firmar al novembre. Bueno, llavors Perdona. Llavors tots sabem que quan el Biden segueixi en el Trump les coses seran pitjors. Perquè ell vol tenir una política més dura contra... Ai, perdoneu. Una política més dura contra la Xina que el Trump. Llavors, clar, aquí tothom mira només cap a lo seu. Llavors, evidentment sí que el Trump, doncs malament, però clar, és millor que el Biden per nosaltres. Llavors, sí, aquí hi ha moltes reaccions en sèrio, ara tenies que fer això, saps? Tenies que fer això, però no des de la perspectiva de ostres, la que has liat, mira el que has fet, saps? Estàs com una cabra, sinó en sèrio, o sigui, si ara només, saps? Ara només ens faltava això, ara ja tot el que has fet ja serà... O sigui, hi ha moltes reaccions ostres, si no haguessis fet això potser, saps? El teu llegat no hauria sigut tan saps? Tan controvertit o no sé què. O sigui, en realitat, que aquí, que al final jo dic, però podeu, saps? Dic, però és que el que ha fet és molt gros, molt gros. És que és molt gros. Però, clar, perquè aquí és impensable, no?, una cosa així, perquè aquí quan els estudiants van fer això mateix, els que van fer unes coses semblants o estan morts, o estan empresonats, o estan exiliats, o estan... Clar, llavors, als Estats Units, jo no sé què els hi passarà, no?, a aquestes persones que van entrar al Capitol, segurament aniran a judici, les ficaran a presó uns quants anys i ja està, no? Però aquí els van detenir, els van empresonar, molts van morir a la presó, es van suïcidar a la presó i apareixien cadàvers emmanillats a les platges, amb les mans emmanillades a l'esquena, suposats suïcidis. Jo entrava a classe cada dia, els mirava, de pensar, hòstia, no me'n falta ningú avui, gràcies a Déu. L'any passat va ser... O sigui, aquest any ha sigut dur, però ningú sap el que va ser l'any passat, ser mestre a Hong Kong l'any passat. O sigui, aquest any ha sigut un passeig al costat de l'any passat. Llavors, aquí va passar el mateix. Aquests nanos entraven als edificis governamentals dona'm llibertat, dona'm la mort, cridant a pulmó i estaven fent això cada dia. Estaven fent això cada dia, entrant als edificis governamentals, intentant entrar a les rodes de premsa al govern, intentant entrar a demostrar que s'estaven cometent il·legalitats, s'estaven cometent irregularitats a la gestió del govern de Hong Kong. I clar, el fet que hagi passat això igual, però no igual, als Estats Units, doncs aquí d'això no es vol parlar, perquè no volen que d'alguna manera es pugui confondre el que feien ells amb el que ha passat allà, que és, de fet, segurament serà el que intentarà fer el govern de Hong Kong, suposo. Però reaccions poques, perquè és que el que passa que aquí han passat moltes coses aquests dies aquí. Llavors, vulguis o no, estem molt lluny. Aquí estem molt lluny. I aquí el que passa als Estats Units ara mateix, amb la quantitat de coses que estan passant aquí ara mateix, és que aquí estan detenint persones cada dia. Llavors, aquí ara mateix el clima, les notícies, o sigui, això va sortir, però va sortir la 5a notícia del dia, mentre que estic segura que això va obrir els noticiers a Europa i, evidentment, als Estats Units. Però aquí va ser com la 5a notícia del dia. Aquí es va estavellar un avió a Indonèsia, això va sur la portada, Xina ha obert un satèl·lit per parlar amb els aliens, que també dius, ara, en sèrio, ara hem de parlar amb els aliens. Bueno, va. Llavors, el tema del satèl·lit amb els aliens, el Jack Ma està tenint problemes amb la justícia xinesa, el Jack Ma és un dels homes més rics de la Xina i l'home més ric de Hong Kong, està tenint problemes perquè va fer un comentari sobre... Bueno, estan emprenyats perquè va fer una brometa sobre el ministre de Finances, el ministre de Finances va congelar la seva sortida de bolsa, bueno, així estem. I ara hi ha 50.000 cosetes passant aquí que fan que això quedi com una mica més d'allò. Però sí que hi ha hagut molts comentaris a Twitter, com que sabia que em faries aquesta pregunta, o que m'ho vas dir, m'ho he mirat, sí que hi ha hagut molts comentaris a Twitter de què esperaven que els hi passés. Saps? De què esperaven que els hi passés. Que s'ho han buscat. Sí. Aquest tio ha estat buscant això des del principi. Ara, en el moment que li van tancar la compte de les xarxes socials, hi ha hagut molts comentaris de i quan portaran a les xarxes socials a judici.
perquè aquí hi ha hagut molt impacte sobre... Aquí penseu que tot el tema de les xarxes socials es viu des d'una perspectiva molt diferent a com la viu a Occident. Aquí tot es treballa molt amb temes d'aquests oberts, no? d'open source que es diuen. Aquí no hi ha tot aquest tema dels algoritmes que et condueixen a consumir una sèrie de productes. Aquí no funciona d'aquesta manera. Llavors, aquí no estem, a veure, un dels motius pels que aquí no es consumeix informació sesgada és perquè tota la informació és sesgada per defecte. Només hi ha la informació que tens del govern, no? Llavors, bueno, aquí a Hong Kong, de moment, tenim accés a la premsa internacional, amb la qual cosa tu et busques la teva pròpia informació, problema solventat. Els que viuen a la Xina ja ho tenen més complicat, però aquí a Hong Kong no. Però aquí no existeix aquesta polarització de la informació a través de les xarxes socials que sí està passant als països occidentals, no? I que podeu veure en el documental de Netflix, per exemple, el dilema de les xarxes socials, o no sé com hauran traduït el social dilemma, no? Aquí no tenim aquest problema de polarització a través del consum de notícies a través de les xarxes socials. Llavors, aquí el que ningú entén, no? Que tothom està dient, però què tardaran en portar el senyor Zuckerberg a la justícia? Com es va fer amb les tabacaleres, no? Tu estàs venent un producte que crea una addicció i aquesta addicció està matant persones, no? Llavors, ho van fer amb les tabacaleres als anys 70, als anys 80, no? I ara per què no ho estan fent amb aquest senyor, no? Aquest senyor ha creat un producte que està creant una addicció i aquesta addicció ara mateix està matant persones. Ja va matar persones a Myanmar fa uns anys, va crear una guerra civil i ara mateix estan morint persones al món per culpa d'aquest producte. El senyor Trump, evidentment, tindrà també que respondre davant de la justícia per el que ha fet, però és que això, el Trump, i això és una cosa que porto dient fa molt temps, el Trump no és un problema, el Trump és una conseqüència d'un problema molt més gros, que és la polarització i la desinformació que hi ha ara mateix als Estats Units, no? Llavors, quan seran portades a la justícia les persones que estan creant aquesta desinformació i aquesta polarització d'opinions i que estan creant aquest problema, que són les persones que estan utilitzant les pantalles per vendre coses, no? I aquí a Orient, per altres motius, no molt loables tampoc, aquest problema no existeix per altres raons, i llavors aquí és molt xocant, no? Quan veiem aquests comportaments als Estats Units realment. Veus 70 milions de persones votant el Trump, a mi això em posa els pèls de punta. 70 milions de persones votant el Trump, a mi això dius, com és possible, no? Com és possible? Mirem-ho com és possible, no? Què està passant, no? Sí, el tema aquest de la desinformació, la veritat és que és apassionant. Tenim més informació, però més desinformació que mai. I segurament aquesta és una de les... No sé si és... Fer una pregunta sobre aquest tema? Sí. Endavant, Ferran, endavant, perquè estem parlant les dues. Hola, perdona, Coral. Estic una mica fònic, vull dir que anem una mica xungos avui. Sobre aquest tema que plantejava ara l'Èlia de la reacció als Estats Units i tota aquesta gent que ha entrat al Capitoli i tal, d'entrada dir que per pujar-se a un cotxe de la Guàrdia Civil aquí hi ha 2 persones per 10 anys a la presó i als Estats Units per pujar-se a una tanqueta d'aquestes no crec que passi res. Però són d'extrema dreta, que tampoc té això. Però jo tinc la percepció, des del primer moment que va passar allò, que això és la bogeria d'aquest tio ha provocat que aquesta gent entri i d'alguna manera pot ser la reacció a que els hi vagi a la contra. O sigui, que això els hi quedin tan retratats que la gent no s'hi sumi. O sigui, ho dic en el cas d'aquí, de l'Estat, que Vox encara estem esperant que condemni l'atac al Capitol. És que clar, el tema del... Gràcies. El tema... Sí, tens raó. Ojalà. El tema de que et vegis retratat
és depenent del món que tu veus. Llavors, el problema de quan tu et veus retratat, el problema de la vergonya, no? És de quan tu te'n dones compte de que estàs sol, de que estàs defensant una cosa i de cop i volta mires al teu voltant i estàs sol. Però què passa? Què passa quan... Bueno, em sembla que ha sigut avui, no?, que el tribunal belga ha dit un cop més que no pensa extraditar un altre dels nostres, no? Un cop més, no? I dius, a veure un moment, que com a persona totalment sesgada, perquè jo vaig dir, ja fa molt temps que vaig dir, no penso que jo no tinc temps per llegir tota la premsa que hauria de llegir, i l'única premsa catalana que llegeixo és el VilaWeb. Soc 100% conscient de que estic totalment sesgada i que llegeixo una premsa completament catalanista, al 100%. Però ho soc conscient d'això. O sigui, ja ho sé que estic sesgada, que ja és un pas, almenys ho sé. Llavors, dic, com és possible? Com és possible? Però clar, és que el titular que jo llegeixo és, un cop més, la justícia europea, bla, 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 bla. Però és que el que està llegint una persona que està sesgada cap a l'altre cantó és, no sé, m'ho invento, és, una vez más, Europa provoca a la justícia espanyola, o sigui, està llegint no està llegint un missatge de vergonya, està llegint un missatge d'injustícia cap a les seves creences. Però les evidències al final cauen. No, és que imagina't a quin punt han arribat els americans, que hi ha una paraula, trustworthiness, hi ha una paraula nova, que es va afegir al diccionari, que per mi això va ser un gran error, la van afegir l'any passat al diccionari de la llengua anglesa. És una paraula que vol dir que hi ha una cosa que per tu és veritat i que per mi pots no ser-ho, i una cosa que per mi és veritat i que per tu no pot ser no ser-ho. O sigui, la paraula veritat, ja hi ha una paraula específica per les coses que per tu són veritat i per mi són veritat. Ja no hi ha una paraula només veritat absoluta. Hi ha una paraula algú que per mi pot ser mentira i per tu pot ser veritat. I com que les xarxes socials han arribat a crear aquest món on hi ha veritats per unes persones que no són veritat per una altra, han inventat una paraula per aquesta veritat. I això jo ho trobo espantós, que s'hagi acceptat aquesta paraula al punt de posar-la al diccionari. Que hi hagi una paraula específica per una veritat que només és veritat per certes persones. Ja és complicat definir veritat, perquè, evidentment, tot és qüestió de percepcions. Ja és difícil parlar de veritats absolutes, perquè totes són percepcions. Però fins al punt que acceptem que pot ser que hi hagi coses que només siguin veritat per certes persones, ja... I jo estic totalment d'acord amb tu, que no t'estic donant perquè seguim xerrant, però estic totalment d'acord amb tu. Però dius, això seria un moment perquè totes aquestes persones diguessin, però com hem pogut votar aquest cabron? Ai, perdó. Com hem pogut votar aquest tio, no? Però no, perquè per ells serà un cop més una ofensa, no? O ara tindran màrtirs. Ara tindran aquesta persona que ha mort o aquestes persones que estan arrestades, ara seran els seus màrtirs. Igual que per molta gent, per molts espanyols, jo vaig estar en un sopar amb gent de la Càmera de Comercio dient-me a la cara que teníem el que ens mereixíem. A la cara. Vaig aixecar i vaig marxar. Però m'ho van dir a la cara i m'ho van dir de veritat. No per ofendre'm ni per burxar-me. M'ho van dir de veritat, ho pensen que tenim el que ens mereixem. Però això és el conqueridor sempre té la veritat quan guanya. Doncs exactament. Des d'aquesta perspectiva del conqueridor... Però van perdre. Per això ho deia jo, perquè van perdre l'altre dia. Els seguidors del Trump, ells no pensen que han perdut les eleccions, ells pensen que els han enganyat. No, és lamentable. Però clar, les xarxes socials només fan que alimentar això quan l'usuari de Facebook dels Estats Units, de Tennessee, està rebent en el seu feed articles de thetruthIsOutThere.com
articles on gent va veure aliens votant en el centre electoral d'aquell poble i hi ha una foto d'un tio amb el cap verd i els ulls de color fosforito, amb una gabardina i un gorro, anant a votar en un centre electoral. I aquest tio està llegint que persones mortes van votar en el col·legi electoral de no sé on. I està llegint aquests articles que els creen els algoritmes de les xarxes socials per augmentar el consum d'hores de pantalla perquè et compris unes sabates. Però és que aquests algoritmes no tenen consciència. No estan pensant si el que estan fent bé està bé o està malament per al bé global. Aquests algoritmes saben que quanta més estona de pantalla consumeixis, més sabates vendran. I saben que aquests tipus d'articles per aquesta persona concreta, d'aquest poble concret, aquest tipus de contingut els enganxa a llegir més. I quanta més estona llegeixen sobre això, més sabates compren. Són les bombolles informatives, que un vol llegir el que vol sentir, i així es van muntant uns nuclis tancats i unes teories conspiranoiques bastant... Hi ha gent que està convençuda de que van votar aliens, de que el Biden està en un d'allò maçònic i que porten aliens a votar, que van portar un grup d'aliens a votar i també que van fer jocs mentals, que van fer servir el 5G dels xinesos per enviar ones a la nit abans de les eleccions i canviar els vots de diversos milions de persones als Estats Units mentre dormien. Però hi ha gent que es creu això tant com tu i jo ens creiem que és impossible que un president el treguin per posar una pancarta. Fins a aquest punt. Igual que tu i jo sabem com és possible que destitueixin un president per penjar una pancarta, o sigui que jo no ho entenc, ells estan igualment convençuts que el Biden va confabular amb els xinos, amb el 5G, per canviar els vots electorals per ones mentre la gent dormia. No pots tenir... Han llegit tants articles sobre això de diferents fonts que estan convençudíssims. I això és impossible. Com ho combats, això? Jo no ho sé, jo no soc tan sàvia. Com ho combats, això? Com combats aquestes màquines que cada cop són més intel·ligents, que creen aquesta informació que sense tenir cap tipus de consciència ni de compàs moral, que només creen aquesta informació que només valoren si aquesta informació es consumeix o no es consumeix i si la consumeix el target adequat per vendre l'objectiu de ventes que tu li has ficat a la màquina aquell matí. Com lluites contra això? Hi ha una recomanació de la Montse Rubio que ens diu que llegim sobre el principi de Brandolini per entendre com funcionen les fake news. Ja ens ho apuntem i ens informem. Gràcies, Montse. Gran. Suposo que aquesta desinformació està més per lo bé i per lo dolent, està més controlada a la Xina i segons quines teories ja simplement no les deixen circular, no? No, què va? No? Què va? Espera, a veure com ho construeixo això, espera un moment. Per exemple, aquí hi ha gent que diu que amb les vacunes ens injectaran un xip, que així ens controlaran, no sé. Des d'això fins que brilles a la foscor. He sentit de tot ja de la vacuna xinesa. A veure, el problema de la vacuna xinesa és que, com que no han volgut publicar la recerca, doncs no sabem què ens estan injectant, però això no vol dir que ens injectin cap xip ni que brillem a la foscor ni res. Senzillament que no han volgut publicar la recerca. Què dius? Per què no han volgut publicar la recerca? Algú tindran que amagar. Per suposat, els xinos sempre tenen alguna cosa que amagar perquè com que sempre són opacs i són tèrbols amb tot. Però el motiu pel que no han volgut publicar la recerca és per publicar la recerca és temps. I ells, o sigui, el raonament dels xinesos és els altres països, que els capitalistes fan diverses vacunes i la gent pot triar entre diverses vacunes. Llavors, com que els capitalistes només pensen en fer diners, volen oferir diverses vacunes als consumidors i cada una
ha de vendre la seva vacuna millor que els altres, perquè la gent compri una i no l'altra, no? Llavors, què faig? Jo publico la meva recerca per vendre la meva vacuna com la millor vacuna. Com que els capitalistes l'únic que volen és guanyar diners i els és igual la salut de les persones, fan totes aquestes coses de màrqueting, no? Perquè la gent triï la seva vacuna en comptes d'una altra. Però nosaltres, com que només ens preocupa la salut de les persones, nosaltres només vendrem només tenim una vacuna. La gent no pot triar vacuna a la Xina. La gent s'ha de posar la vacuna al govern. Llavors diu, per què volem publicar la recerca si la gent no tindrà opció? La gent s'ha de posar aquesta vacuna o cap? No, o cap no. La gent s'ha de posar aquesta vacuna. Perquè punyetes haig de perdre temps i diners publicant res. La gent s'ha de posar aquesta vacuna, punto. I aquesta és la mentalitat. Un altre cop tornem a lo de el temps futur, les conseqüències, el concepte del bé i del mal, de l'ètica. Us torno a portar al principi de la conversa, no? És a dir, si no penso en el futur ni en les conseqüències i en el meu concepte del bé i del mal i del grup per damunt de l'individu, per què haig de publicar la recerca? Per què haig de fer cap recerca? Si aquesta vacuna més o menys ja funciona i puc començar a solucionar coses ja, per què m'haig d'esperar? Per què haig de donar justificacions a ningú? Començo a vacunar persones, punto. I si han vacunat a 6 milions, volen vacunar 50 milions abans de l'estiu. Bueno, a mi no. A mi no. És l'únic que em preocupa, no? Perquè aquí estem una mica espantats els treballadors governamentals, diguéssim, perquè ens va haver un principi una notícia que deia que tots els treballadors governamentals no podríem triar, ens hauríem de vacunar amb la vacuna xinesa. I va haver un moment de pànic, no? Però sembla ser que no serà així, que a Hong Kong encara podrem triar. Llavors, doncs, bueno, la manera que pensen els xinesos és aquesta, no? És per què haig de donar cap explicació si la gent no tindrà opció a triar, no? Una altra pregunta. Jo llenço coses, perquè has parlat abans de la traçabilitat, del control de traçabilitat i tal, que aquí també s'està imposant i tal. Fins a quin punt això no afavoreix el control del personal en un futur? Sí, bueno, això també ho pots discutir del que va passar amb la llei patriòtica, no? Als Estats Units després de l'11 de setembre, no? Totes aquestes llibertats a les que renunciem per tenir més seguretat en moments de crisi, no? Ens les tornen després. Bueno, doncs parles amb els americans i et diran que moltes no els hi van tornar, no? Encara, als Estats Units encara es té, bueno, ni a tots, a ningú, no? Des de l'11 de setembre, encara recordo, encara ric, ja sé que no és graciós, bueno, a mi em va fer molt riure, però recordo que el mateix dia que Osama Bin Laden va caure d'aquell helicòptero, el mateix dia em vaig llevar i el primer email que obro és un amic meu que deia, ara que ja ha mort l'Osama Bin Laden, puc tornar a pujar el xampú a l'avió? I així estem, no? Bueno, mai més, no? Des de llavors, des del 11 de setembre, mai més hem pogut tornar a pujar els líquids a l'avió, ni mai més hem pogut tornar. Viatjàvem diferent abans del 11 de setembre, no? I no hem tornat. Aquelles llibertats no ens les han tornat mai més. Ara segueixen fent escàners corporals a molts aeroports i continuem. Totes aquelles llibertats no ens les han tornat, però sí que ara, per exemple, als Estats Units ja no et poden pujar el telèfon sense ordre judicial, aquesta sí que ha tornat al poble, ni et poden entrar a casa a saco paco només perquè estiguis resant en àrab, no? Tot això sí que ha tornat. Quines tornaran i quines no tornaran? No ho sé. Jo no ho sé. Evidentment, aquí poques tornaran, perquè aquí en tenim ja poques per començar, no? Ara bé, jo crec que Europa, que és un país una mica més decent que aquí amb aquest tema, vull pensar que el tema de la traçabilitat no portarà majors conseqüències. I jo crec que ara mateix, a veure, si és traçabilitat, una cosa és traçabilitat de... Espera un moment. Una cosa és traçabilitat de que tu vagis deixant el teu telèfon pels llocs on vas i que et truquin si el teu telèfon, o sigui, que algú entri el teu número de telèfon, número de dades i que et truquin. Una altra cosa molt diferent és que vagin tracejant el teu telèfon per allà on tu vas. Això és una altra qüestió. Què m'estàs preguntant?
Quin tema de traçabilitat us estan proposant? Espera un moment, que estic contestant. Què estic contestant? Què us estan ficant exactament? Ferran, no sé, jo el veig congelat ara, el Ferran. Ah, bueno, és que clar, és molt diferent. Una cosa és, a veure, a la Xina fan traçabilitat a lo bèstia, és a dir, tu tens que portar el telèfon amb el localitzador encès i allà sí que és traçabilitat al tipus pel·lícula, o sigui, que ets un puntet i et segueixen tot el dia. Però aquí a Hong Kong és traçabilitat, només has de portar el localitzador encès quan vas als edificis de vermell. Els edificis vermells són edificis on hi ha hagut algun cas en el passat. Llavors allà has d'encendre el localitzador perquè el govern sàpiga que has estat en aquell edifici en aquell dia, aquella hora. Però aquí la traçabilitat es basa en deixar el teu número de telèfon cada cop que entres en un lloc on tens previst estar més de mitja hora. Llavors has de deixar el teu telèfon i hi ha una persona que es dedica a entrar els números a la base de dades, però no estan seguint el teu telèfon. Bueno, però això, d'aquí, de deixar el teu telèfon a que et controlin, hi ha un pas molt petit, no? No, home, suposo que sí. Però, bueno, clar, a veure, jo no estic tan disposada a cedir una part tan gran de la meva vida perquè avui, per exemple, hem tingut 12 contagis en una ciutat de 7 milions d'habitants. Però jo, si fos una persona d'Anglaterra ara mateix, potser sí que estaria disposada a sacrificar una mica més. Clar, és que això depèn de com ho estigueu passant ara mateix. És que si no sé com ho penseu parar, això, o controlar-ho, perquè clar, quant temps porteu així si esteu igual o pitjor? Clar, jo no sé fins a quin punt, o jo què sé, o doncs agafa't un telèfon nou i fes-lo servir només per anar por ahí, no ho sé. No ho sé, jo tampoc me'n fiaria, t'entenc perfectament, jo tampoc me'n fiaria, clar, però, clar, aquí només deixem el número de telèfon i això, doncs reps un SMS, no reps ni d'allò, reps un SMS. Però aquí li ha salvat la vida a molta gent, perquè, vull dir, n'hem rebut molts constantment i et dona molta tranquil·litat saber que realment serveix que deixis el teu telèfon perquè t'envien un SMS i fas la prova i tot supercontrolat i bé. Però jo només he rebut, o sigui, no ha canviat res a la meva vida a part d'aquests 3 SMS que he rebut en un any que em vagi fer la prova. No he notat cap canvi de res, no rebo ni publicitat addicional ni he tingut cap tipus de sensació de que res hagi canviat. Que igual sí, però vamos, tampoc és que jo tingui la gran activitat aquí cibernàutica, però bueno. No ho sé, és que clar, no sé, aquí, és que no sé, m'estàs fent preguntes i ara ja estic contestant com a persona individual, no soc una experta en ciberseguretat, no tinc ni idea de què estic contestant, no ho sé. Sí, una vegada vaig llegir un periodista que deia que el nivell de control de la ciutadania és bastant semblant, l'única cosa que en uns llocs en són molt conscients i, per exemple, aquí a Europa no som conscients de tot això que deies del seguiment que ens fan des dels algoritmes de les xarxes socials, que bàsicament era aquesta, tenir consciència o no, però que el seguiment en un sentit o altre, sigui polític o sigui de màrqueting i comercial, era molt similar a tot arreu. No sé. És molt bèstia, això sí que ho sé, és molt bèstia. Però es pot afinar a uns nivells que són molt preocupants. I jo, de veritat, segueixo dient que no s'està fent res i que s'hauria de fer alguna cosa, que es fa temps ja que s'hauria de fer alguna cosa. I hi ha persones molt, molt sàvies que estan parlant sobre coses molt, molt greus que seran conseqüències d'això i que hi ha, inclús a nivell generacional, problemes molt grossos. Jo tinc alumnes que a classe que se'm rebel·len, no?, amb certes quantitats de feina i em diuen que per què, si ho puc mirar a Google, no?, i coses d'aquestes. I no entenen que les coses que busquen a Google estan afectades per aquests algoritmes dels seus usos i de les seves búsquedes anteriors. No entenen que Google no és una biblioteca
és una biblioteca personalitzada i tampoc no entenen que necessites tenir un marc de coneixement per saber com fer una búsqueda, per saber què buscar i que Google està bé per saber quina és la capital d'Uruguai o quants ciutadans tenen als Estats Units, però que Google no et pot ensenyar a pensar i que Google no et pot ensenyar a tenir criteri i que aquestes coses no te les pot ensenyar a fer un algoritme, almenys no de moment. I llavors quan veig aquestes reaccions, no, de per què haig d'aprendre això si ho puc buscar a Google? Pues, això serà un problema i el que estan fent els algoritmes amb com estan realment creant, o sigui, aquestes promeses, no, de estem aquí per connectar el món i no l'estan connectant, l'estan dividint cada cop més i estan creant aquests silos de pensament i estan fent que la gent es pensi que hi ha aliens votant i que hi ha gent que es pensi sí, que el Trump està bé del cap i que hi ha gent que hi ha coses que estan passant a llocs del món que ningú en sap res. I és perquè doncs, per el que sigui, que als algoritmes no els interessa, perquè hi ha coses que no venen sabates, no? Sí, és una mancança, no?, que bastant general, la possibilitat d'incentivar l'esperit crític en les persones és bastant general perquè, clar, a ningú li interessa o a ningú dels que tenen poder li interessa que pensem críticament, que analitzem, que busquem diferents fonts per informar-nos. Tot això, fins i tot des de l'escola, està una mica abandonat, no s'insisteix prou, penso jo. No, un d'altres problemes que tindrem aquesta generació d'ara de l'escola, no? Els tests estandarditzats, que ara que s'han de fer els testos estandarditzats, que les selectivitats nostres, per exemple, no? Aquests tests estandarditzats que s'han de fer per internet ara. Clar, per internet els estudiants copien molt més. Llavors, en el moment que amb un test estandarditzat que funciona per distribució, no? Que ja no anem bé, però bueno, funcionen perquè distribueixen els alumnes de manera sistemàtica i exactament igual cada any, no? I això és perquè només mesuren una o dos variables d'intel·ligència, no? Llavors distribueixen els alumnes igual. Un cop més, no? Com medim les coses? Però bueno, tornem al principi de la conversa. Com medim les coses, no? Llavors, com que medim les coses malament, mesurem per les coses malament, mesurem també la intel·ligència de la gent malament. Però bueno, fem tests estàndards, no? Llavors, quan tu introdueixes de cop i volta en aquests tests estàndard un 15 o 18% més de gent que està copiant, et carregues aquesta distribució. Com que et carregues, i això és superinjust per la gent que està treballant i està estudiant, superinjust. Amb la qual cosa no ha quedat més remei, la majoria d'universitats d'accessos a la universitat, selectivitats, GPAs, digue-li com vulguis, s'han cancel·lat, perquè després de l'experiència primera de principis d'any s'han hagut de cancel·lar perquè, clar, les distribucions sortien totalment anòmales respecte a tots els anys anteriors perquè hi havia aquestes injeccions de copiadors, no? I, clar, llavors era completament injust pels que treballaven, perquè sortien aquestes injeccions de les distribucions sortien mogudes cap amunt i clar, llavors hi havia gent, de cop i volta gent que a més ho sabies, les notes que havia estat traient durant tota la seva historial escolar, era impossible, no?, que tinguessin aquestes notes de selectivitat. Ara de cop i volta tenim, què? Tindrem 2 anys d'estudiants que no podran, que estan com en un limbo, no?, que no podran accedir. I un cop més estem amb el mateix. Què farem? Seguirem amb aquest limbo o sigui, serem àgils i inventarem una manera alternativa de mesurar en aquests nanos perquè puguin tenir accés a la universitat, accés a un FP o el que sigui que vulguin fer. Serem àgils, inventarem una alternativa o senzillament ens quedarem com el conill a la nit amb els faros del cotxe paralitzats, no? Bueno, això havia de durar uns mesos, però no durarà uns mesos. Ja ens estem acostant ja a la segona promoció de xavals que no tindran cap tipus d'acreditació, no?
per poder accedir al següent nivell del sistema educatiu. Això està afectant, això és un dominó, no? Això està afectant a quantitat de llocs, precisament pel mateix motiu que sempre, perquè mesurem les coses de la mateixa manera, de maneres que són inflexibles als canvis, sistemes econòmics, educació, com que són sistemes inflexibles, no estan preparats per quan passen coses anòmales, no? Com una pandèmia. Hola, Hola. puc? Endavant, endavant, David. Sí. Primer de tot, gràcies per la xerrada, Èlia i Coral. Hi ha una persona, Coral, que m'acaba de donar records per tu, no sé si te'n recordaràs, que és la meva germana que anava amb tu a l'escola, la Carina Molina. Te'n recordes? Sí. Va, ara he vist que estaves aquí a la conferència i dic, hòstia, dona-li molts records. I vale, voy. Una coseta, el tema que ens ocupa. Tinc la sensació de que sembla que estem, nosaltres, els de certa edat, sembla que estem intentant lluitar contra tot aquest fenomen de dades, d'algoritmes, tot aquest univers en el que ens tenen geolocalitzats. Efectivament, tal com estem dient, hi ha moltes coses que ens agradaria lluitar en contra d'això, ens agradaria que no fos així. I uns pocs, penso que uns pocs, ens preguntem constantment com es pot lluitar en contra d'això, tal com esteu dient, té una bona part d'aberració, té una part aberrant. Per això penso que és aquest sentiment de lluita, això que has preguntat diversos cops, Coral, de com podríem lluitar contra això, jo crec que és una idea que tenim uns pocs i de gent que tenim certa edat. Però la sensació que tinc és que per la gent que puja ara, la gent que té 12, 14, 16 anys, jo crec que tota aquesta gent ja creixen directament, els han fet créixer directament en aquest univers. Vull dir que per ells ja serà absolutament natural, quan arribin a la majoria d'edat, em dóna la sensació a mi, ojalà m'equivoqui, però entenc que per ells ja serà absolutament natural, com la democràcia, suposada, com el que sigui. Per ells serà natural viure en un món on tot està fet amb algoritmes, on estàs hipercontrolat les 24 hores, on quan et mous un metro a la dreta sap l'estat que t'has mogut un metro a la dreta. I em dóna la terrible por aquesta lluita, aquesta pregunta que deies de com podem lluitar contra això, em sembla que ja desapareixerà. O sigui, la gent que puja, per desgràcia, ja veuran natural aquest hipercontrol. No sé si ho veieu tan dramàtic com jo. És a dir, ja no veig la lluita, perdoneu que pequi de pessimista, ja no veig la lluita, no la veig possible ja. Crec que és una batalla que ens han guanyat, ens l'han colat. Ho han fet molt bé, amb aquest ànim comercial que deies, Coral, ho han fet molt bé perquè l'han fet de manera molt gradual, molt sutil, però ens l'han colat i no em costa molt imaginar una marxa enrere amb tot això. En el fons penso que sí, penso que sí que tens raó, però en el fons penso que també, ojalà, perquè també penso que hi ha un factor important de rebeldia durant l'adolescència i la joventut, que ens fa de certa manera veure tot el que ens és normal durant la infantesa o el que feien els nostres pares com una mica... I vull pensar que potser la generació que està creixent ara amb això, que els rodeixi cada dia, potser, igual que nosaltres, saps? Hi ha un percentatge molt gran de la nostra generació que de cop i volta troben superguai els hotels rurals i aprendre a munyir una vaca i no sé, igual hi ha un gran percentatge d'aquesta generació que precisament perquè com que forma part del seu dia a dia, ho troben avorrit i decideixen que potser és molt xulo viure sense mòbil o ja no ho sé. Vull pensar, evidentment, quan dic com podem lluitar contra això no em refereixo que ho puguem parar, perquè això no ho parem. Vull pensar com podem oferir una alternativa no a tothom, però a un percentatge important dels nostres fills, no? Com els hi podem oferir una alternativa que els hi sembli també sexy, divertida i desenganxar-los una mica de les seves pantalles, no?
I vull pensar que també tinc aquesta esperança una mica, no? De tot el que t'és quotidià, el que t'és normal, a certa edat també et resulta avorrit i no té res interessant. Tot el que nosaltres vam trobar sexy i divertit sobre tenir una compte d'Instagram, doncs no tindrà res de sexy i divertit quan els nostres fills tinguin 18 anys. I serà doncs, com ara mateix tenir una compte de Facebook per una persona de 25 anys et diu, anda ja, no? I vull pensar que això ens obre una porta cap a que ho abandonin o ho trobin avorrit, o igual surt una altra cosa més xula. No ho sé, aquí ara hi ha molt moviment al voltant de la privacitat. Tot el moviment del blockchain està creant moltíssim interès cap a una nova manera de construir la comunicació a les xarxes a través del respecte per la privacitat. El blockchain està aquí a tota pastilla. De fet, ara mateix estem en converses amb l'equip d'Invest en Catalunya de la Generalitat. Estem en converses amb diverses startups d'aquí de Hong Kong per connectar-les amb startups catalanes per treballar amb aquest tema, amb aquesta tecnologia per temes de xarxes socials, per veure a través de la universitat també, a veure si podem parlar aviat amb algú quan tot torni a certa normalitat, amb gent potser de la Politècnica o de la Pompeu, a veure com podem també articular-ho a través de la universitat, per veure com podem potenciar també l'enorme creixement que aquí, però aquí aquest creixement s'ha donat per aquesta por que hi ha, no?, del control del govern xinès sobre les llibertats, tema de llibertat d'expressió, etc. No tant per la por al control de l'algoritme, que aquí, un cop més, com t'estava dient, no hi ha aquest control d'algoritme, perquè les empreses no tenen aquest control sobre la població perquè el govern ho controla tot. Llavors no hi ha aquest paper de l'algoritme amb aquest interès comercial com a Occident. Però bueno, això no fa que el problema sigui menor, però és un altre problema. Però això ha donat naixement a tot aquest moviment de privacitat a internet a través de la tecnologia blockchain aplicada no tant a traçabilitat, que és com la coneixeu més, la tecnologia blockchain és més coneguda a Occident per temes de traçabilitat, sinó més com a implementació per protegir la privacitat a internet. Llavors, com apliquem aquestes tecnologies de privacitat amb temes de comunicació, no? Des de crear una xarxa social fins a per temes de referències professionals, etc. I hi ha moltes coses a fer. I la gent que està fent aquestes coses no tenen 20 anys. Les millors startups de blockchain ara mateix, la mitjana d'edat és per damunt dels 45. I evidentment la gent que està programant blockchain és gent molt jove, però la gent que està pensant en com crear aquests models de negoci no tenen 20 anys. Evidentment la gent que està programant sí, perquè això ja necessites haver nascut en una altra generació, perquè és un aprenentatge que requereix moltes hores, però la gent que està pensant en models de negoci en blockchain darrere de les xarxes socials, i un dels grans pensadors de tot aquest tema de com refer les xarxes socials amb models de negoci o bé blockchain o bé com els de Netflix, per exemple, com fer xarxes socials de pagament, és el Jaron Lanier, que és el filòsof aquest de les xarxes socials, que ell té tota aquesta... ha escrit també diversos llibres i tal, i parla molt, no?, de com fer un Netflix de les xarxes socials, no?, com la gent estaria disposada a pagar una petita quota al mes per poder tenir un Facebook o un Instagram real, sense tenir aquesta interferència d'aquestes fake, d'aquests interessos comercials camuflats darrere del tipus de notícies que estàs rebent, del tipus d'informació que estàs llegint. Llavors, ja hi ha petites iniciatives aquí i allà. Jo no dic que ho puguem parar, però jo crec que sí que ho podem canviar de forma. Evidentment que com viurem més enganxats a les pantalles, evidentment, això jo no crec que ho puguem parar. Jo cada cop que la lluita que veig la meva germana amb la meva neboda Ona, les lluites que veig amb les estones de pantalla,
em fan tendresa perquè penso, mare de Déu, jo no sabria com parar-ho, perquè jo crec que la meva neboda en algun moment de la seva vida viurà amb un xip a l'orella, segurament. I només haurà de tancar els ulls i ja ho veurà tot amb els ulls tancats, suposo, perquè la tecnologia cada cop serà més bèstia, no? Però sí que hi ha iniciatives molt interessants sobre com ho podem fer millor. Perquè és que ho hem de fer, és que si no, és que... O sigui, el Jaron Lanier és una mica radical, però és que de veritat que ho diu que ja portem una guerra civil a Myanmar i ara el dels Estats Units, en el seu moment, el dels Estats Units de l'altre dia no ho diu perquè encara no va passar fa res, però diu, ja portem Myanmar, una guerra civil i les eleccions del Trump, més 50.000 cosetes aquí i allà. És que ell diu que les xarxes socials, tal com estan dissenyades, ens poden arribar a portar a la nostra pròpia extinció com a humanitat. Ens podem acabar matant els uns als altres per culpa d'aquests algoritmes. I fa previsions al ritme que estan aprenent aquests algoritmes a com manipular-nos, fa previsions, és que, bueno, és una mica bèstia quan el llegeixes en el 2012 o el 2013, però és que ara mateix aquest mateix llibre del 2012-2013 ja no em sembla tan bèstia en absolut, en absolut. Llavors penso, si te'l llegeixes el 2025, o sigui, que saps que era un problema així com una mica ciència-ficció i cada vegada m'ho sembla menys. Llavors jo no crec que lluitar sigui la solució, però sí que començar a ser una mica més creatius sobre començar a escoltar aquesta gent que té idees de com fer-ho diferent. Sí, de fet, estaves parlant de com lluitar contra això i jo crec molt que per evolució natural de la tecnologia i dels interessos d'uns pocs acabarem amb aquesta segona fase que deies tu, en plan cyborg, no? I acabarem, vol dir, en un plaç molt curt, 12, 14, 15 anys, acabarem en plan cyborg, el que tu deies, que només tancant els ulls o només amb un dispositiu aquí a prop del cap ja veurem els anuncis, ja veurem la realitat tal com ens la vulguin vendre, ja ho veurem tot. Dóna la sensació que més que desenganxar la gent de les pantalles, ells el que volen és tot el contrari, fer-nos viure amb les pantalles ja integrades i és el que aniran a aconseguir en 10-15 anys. No? I això que deies de crear xarxes gratuïtes per evitar la publicitat, gratuïtes no, de pagament per evitar la publicitat, que la idea està molt bé, la ment perversa d'aquesta gent fa sospitar que sí, s'aconseguirà, al final pot ser com els canals de certs canals de televisió, s'aconseguirà que la gent pagui amb naturalitat per tenir la seva xarxa i poder disposar d'ella, i quan ho hagin aconseguit, llavors ens insertaran igualment la publicitat a sobre quan ja sigui natural que has de pagar per la xarxa, quan ja estigui implementat a tothom i tothom ho vegi natural, llavors a més diran, vale, ara hi posem publicitat amb l'excusa de millorar el servei, amb l'excusa del que sigui. Els perversos sempre tenen les idees més perverses i d'altra banda veig molt poca gent disposada a lluitar contra tot això. Vull dir, gent que s'estigui plantejant a fons totes aquestes preguntes que ens estem fent aquí, no em veig massa a la societat en general, no em veig massa. En canvi, ells ataquen, els de dalt, la gent perversa ataca molt bèstia i suposo que els seus objectius immediats aniran cap a això, cap a fer-nos cíborgs, perquè consumim publicitat ja només obrir els ulls pel matí al llit. Bueno, hi ha episodis de Black Mirror sobre això, sí. Bueno, l'esperança és que quan es perverteixin aquestes iniciatives bones, després torni a sortir una altra iniciativa creativa que superi... Bueno, és l'evolució, no? En definitiva, sempre hi haurà camp per... Això sí, les petites forces creatives minoritàries sempre hi seran o sempre hi serem i això és el maco i aquesta és la part positiva. No vull ser negatiu en tot. Sempre hi haurà gent creativa que vulgui estar al marge. Com a mínim estar al marge de la societat. Si no podem lluitar contra el sistema, diguéssim, com a mínim estar una mica al marge, això sempre hi serem. Molt bé, no sé si hi ha algú més que vol... Raquel. Hola. Hola, guapa. Jo abans que res agrair-vos la possibilitat d'apropar-nos a la coral
a tots nosaltres, perquè, bueno, sempre és interessant, malgrat parlem, sempre és interessant escoltar-te, Coral, i més quan és com des d'una altra banda, no? Però jo també vull llançar un missatge perquè trobo que és molt tètric tot el que estem dient. No sé si és que és per al meu ofici, però a mi, ostres, no m'agradaria acabar aquesta tan interessant xerrada amb aquest esperit tan absolutament tètric. Jo, no sé, potser és perquè em van vacunar ahir, que és el que deia la Coral, i potser la vacuna m'ha donat una mica, no sé, d'alguns aires esperançadors de cara a... Jo m'agradaria fer una reflexió de tot el que podem fer cada un de nosaltres. Jo potser entenc l'essència de tot el que esteu dient, però jo no la comparteixo en global, perquè crec que la història és cíclica i que, no sé, nosaltres quan teníem 12 anys, què pensaven els nostres pares de nosaltres respecte a tot el que pensem en els nens que ara tenen 12 anys i nosaltres com a adults, no? Jo crec que tot és cíclic i que nosaltres tenim el gran poder i que, a més, potser no ens el creiem i que tenim el gran poder de poder fer modificacions en totes les noves generacions que venen. Jo sí que crec en l'esperit crític de les generacions, sí que crec que és un moment que el món ens ha portat a haver de fer canvis sí o sí i que aquests canvis, això que deies, Coral, per exemple, de la selectivitat, ostres, la selectivitat que no poden fer perquè s'ha de fer per internet, s'ha de fer online, doncs evidentment és un moment, no és a dir que no es pot fer, és un moment per fer una selectivitat diferent, igual que es fan exàmens amb apunts, doncs s'ha de poder fer una altra cosa, o sigui, els sistemes són canviables, la informàtica la creem nosaltres, és a dir, jo intento pensar des del jo, no sempre des de la comunitat, no? Quan un parla des del jo, potser es veu més capaç de fer més petites coses que, potser soc molt naïf, més petites coses que a la llarga jo crec que en podem fer de grans coses, no? Llavors, respecte a tot el que has parlat de Hong Kong i d'Àsia, ostres, jo crec que realment la negació de la llibertat, tu has parlat del capitalisme des d'una perspectiva evidentment molt global, però la negació de la llibertat de poder triar... Jo no he pogut triar quina vacuna em posava, m'han posat... És que t'haig de dir que no sé ni quina m'han posat, o sigui... Per què? Perquè transcendeix pensar quina m'han posat a la importància de la vacuna, no? Però sí que és important, sempre triaria poder triar la vacuna que vull abans que em posessin una vacuna perquè perquè és més important el benefici global. Per tant, jo sempre crec en la llibertat, crec en poder triar l'opció més vàlida, crec en l'esperit crític i crec en les persones. Clar, en aquest sentit, vosaltres sempre és la comunitat la que preval, no? El que passa és que no totes les persones pensem igual i si totes penséssim igual en quant a poder triar el millor per tots, doncs probablement ja no estaríem parlant d'aquestes coses. Però sí que volia dir, ostres, no ho deixem tan tètric, no ho deixem tan malament tot, perquè és que era com que tot prenia un caire molt pessimista, no? No sé si era jo la que ho pensava només, però és que tot prenia un caire molt pessimista. Ostres, tampoc és tan pessimista tot, no? És un moment, és una oportunitat. Està sortint constantment la paraula resiliència, no? Que a nosaltres no ens ha sortit, però la paraula resiliència, és a dir, és un moment de ser resilients. Que aquest moment de ser resilients, penseu que la resiliència surt en els camps de concentració jueus, no? O sigui, és un moment, imagineu-vos quin moment històric ens transportem de ser resilients, és a dir, resilients vol dir crear a pesar de les circumstàncies, estan sortint un munt de coses noves, la ciència està posada, o sigui, mai s'havia posat en primera instància com ara, o sigui, penso que és un moment també molt bonic, no sé si sóc jo, que ja us dic, que ahir em van injectar alguna cosa, però, ostres, no, deixar-nos, no pleguem així, ja està, ja no dic res més, No, totalment d'acord, jo crec que, això, no?, que en realitat això que us diré en realitat és mentida, però sempre m'havia agradat pensar que era veritat, que la paraula crisi en xinès hi ha aquest mite, no?, de que està formada per dos caràcters,
que un vol dir problema i l'altre vol dir oportunitat. I això és mentida. No volen dir això exactament, però bueno, més o menys. I evidentment, els moments de crisi són grans també moments d'oportunitats, no? I evidentment, això ho porto mesos discutint amb la universitat, no? És ara quan tenim l'excusa perfecta per parar-nos a pensar com estem mesurant la intel·ligència, com estem mesurant el progrés dels alumnes. Ara és el moment perfecte, perquè ara és el moment quan tenim moltes altres variables que abans no teníem per mesurar el progrés i l'aprenentatge. Perquè ara tenim molt més temps que abans no teníem per demanar-los que facin exercicis que abans no podíem fer. Tenim molts menys alumnes a l'aula, podem fer molts més treballs, molts menys exàmens, amb la qual cosa donem l'oportunitat a alumnes de brillar. Alumnes que no són bons recordant informació poden brillar amb altres tipus de projectes. I també tens molts alumnes que tenen la possibilitat, per exemple, alumnes que són molt tímids, que no t'aixecaran la mà a la classe i et parlaran, però ara poden fer servir el xat. I de cop tens alumnes que abans no parlaven a classe i que ara no callen. Estan tot el dia escrivint coses al xat. Doncs, i diuen, no, jo no vull que escriguin al xat perquè jo no vull tenir que estar pendent de llegir el xat. Però llavors el problema no és dels alumnes, el problema és teu. I ara tenim oportunitat de mesurar coses, intel·ligències diferents de les que teníem oportunitat de mesurar abans. I com diu la Raquel, moments ara són oportunitats, aquests moments, encara que no ens ho sembli, aquests moments tan devastadors també són moments de grans oportunitats per provar coses noves. Total, si tu vas a pensar que podem perdre, no? Em sembla que el 2020 li estigui aguantant el cubat al 2021. Què fem, doncs? Ho deixem així amb aquestes pinzellades d'optimisme i la creativitat i la innovació se'n sortirà, no? Bueno, i les persones, no? I les persones, per sobretot les persones, no? Les persones i el dinamisme, no? Les coses no són estàtiques, són dinàmiques sempre, no? I per sobretot som l'esperit crític que dèiem, no? Les reflexions, la cultura, la formació, tot això i doncs totes les noves tecnologies també ens donen l'opció de poder obrir-nos al món, no? Imagineu-vos aquesta pandèmia sense les noves tecnologies, tancats, sense... no? També ha sigut un moment d'oportunitat. Aquesta pandèmia fa 20 anys, imagineu-vos. No em puc creure que hagi fet el vermut a Granollers. Quina il·lusió més gran. Bueno, ben bé Granollers, no, les franqueses, eh? Bueno, les franqueses. Bueno, depèn. Bueno, sí, La Roca, depèn. mira. Ai, que em vas explicar una anècdota, oi, Coral? Que un dia vas anar a un bar i tenien pernil salat, pernil de jabugo i cerveses catalanes i vas preguntar qui era? Era un veí de les franqueses. I era l'Albert Vallosada, el de la carnisseria del Passeig de la Muntanya. Ah, això. Sí, vaig començar a parlar amb ell en anglès. A les 2 frases vaig veure que tenia accent català i li dic, d'on ets? I em diu, de Barcelona. Dic, jo també. Diu, bueno, no ben bé. Dic, jo tampoc. Diu, de Granollers. Dic, no. I em diu, sí, me va fer una carnisseria al Passeig de la Muntanya. I dic, en sèrio? I ara no em surt el nom. Ara no me'n recordo el nom. Però bueno, és el que li fa les hamburgueses a la meva cosina, que té una guarderia que es diu El Petit Príncep, allà al costat. Li fa les hamburgueses a la meva cosina a la guarderia. I és tot això aquí al mig de Hong Kong. Dic, en sèrio, trobes gent de Granollers a tot arreu. I molt xulo. No, això va ser increïble. Bueno, ara anar a l'Albert a comprar-li pernil i és l'únic... Bueno, ara ja no és l'únic, però era l'únic lloc de Hong Kong on te trobava l'inèdit d'Estrella d'Am, que m'encanten aquestes. Cal Trató, diu la Ima pel xat. Cal Trató era el nom? Cal Trató, sí. Sí, senyor, gràcies. Doncs el nano de Cal Trató està aquí a Hong Kong. I l'Albert. I a més és maquíssim.
i anda que no li he portat gent ni res. I és l'únic lloc on tenien l'inèdit. Ara hi ha un parell més de llocs que en tenen, però fa 6 anys era un lloc on podies trobar inèdit. I vaig enviar una foto, hi havia una botella d'inèdit, una mica de pernil, una mica de pa amb tomàquet, i vaig posar en el Facebook. Encara que no us ho creieu, estic a Hong Kong. Bueno, Molt no bé. sé si anem acabant. Sí. Jo només recordar, només que recordis les activitats que hi ha en els propers dies. Si pots tirar tu, perquè jo estic afònic. Espera, que jo no les tinc a mà. Bueno, doncs miro de tirar jo. No me les sé. El dia 21 presentem el llibre del Sergi Càmera, que és un fotoperiodista bastant significat, que ha estat 10 anys fent un seguiment de la valla de Melilla i tota la problemàtica. El llibre es diu Negro, podeu entendre per què es diu Negro. De fet, la contraportada diu que quan vaig, ho explica un, i per la part interessant, que quan... Hòstia, no sé si arribaré. Quan va sortir del poble li van dir que era un aventurer. Quan va arribar a la ciutat li van dir que si estava boig. Quan va arribar a Marroc li van dir que si era un delinqüent. Quan va saltar la valla de Melilla li van dir que si era negro. I aquesta és la història. És un llibre bastant interessant. Acaba de sortir, el tindrem el dia 21 a les 7 de la tarda, tant en streaming com en videoconferència, i el dia 22 anem al DJ Camil amb una sessió nostàlgica de l'As de Copes. No sé si havies arribat a anar, Coral, a l'As de Copes. I tant. Podràs enganxar-te mitjançant streaming, més que el tirar de la web, i bueno, ja està. I la darrera, que estem recollint signatures tant per... Recorda-m'ho, Èlia. Per la iniciativa legislativa popular del Montseny, de protegir més el Montseny, de Salvem Corró de Vall per aturar un pla que vol construir habitatges a l'entrada del poble. Corró damunt. Ai, Corró damunt. El Salvem Can Giral per defensar també que es conservi un edifici històric amb molta memòria històrica. I ara m'avanço, però jo proposava també que, no sé si em deixo res, que es pogués fer, em sembla que algú ho proposarà, que es pogués fer punt de recollida de signatures per demanar l'amnistia dels presos polítics i exiliats. I ens deixem aturar amb la contaminació. Aturem la contaminació, ostres, sí. Signatures per demanar que es compleixin totes les normatives ambientals, especialment la de soroll, que està preocupant tant els veïns d'algunes indústries. I tot això a l'estanc. I no sé què et diuen per darrere perquè no es llegeix gaire bé. La meva filla aquí fent... La què? No ho veig. La teva merda. La teva merda. La teva merda, fent també propaganda del seu xiringuito. Bueno, i l'última ja, que és que heu estat a la conversa i tingueu ganes, i encara no sou socis, que ho feu socis, que la tintorera és això, és conversar, és donar activitats culturals i polítiques, i bé, fins al proper dia, no? Moltíssimes gràcies, Coral, per haver volgut estar amb nosaltres 2 hores. Què? Ostres, 2 hores? Ja pots anar a esmorzar. Has d'anar a dormir ara o a sopar? Sí, bueno, ara quan se'm passin els nervis m'aniré a dormir. Ara m'haig d'esperar una estona. Demà tens classes, ja? No, encara no, fins al 18 no comencem. I després parem per Any Nou Xinès i que ara estem tots pendents de veure si els mantenen les mesures per Any Nou Xinès també, perquè com no les mantinguin estem
estem pringuem aquí tots. I perquè com que ara sí que ja podem dir en veu alta que hi ha virus a la Xina, doncs, com no mantinguin les mesures per al nou xinès, que hi ha com 700 milions de persones viatjant per al nou xinès, com les deixin sortir de Xina. Vols dir això? Com dius això? És molt Que quanta ara ja gent, podem dir dius? que hi ha 700 milions viatgen durant nou xinès. I clar, la primera destinació fora de la Xina és Hong Kong. Llavors, clar, aquí ve molt xinès per any nou xinès. Llavors, ara estem amb les 3 setmanes de quarantena, però estaven pensant en fer una bombolla per any nou xinès amb la Xina. Llavors, clar, si la mantenen, si la trencaven, feien la bombolla per any nou xinès, doncs aquí provocàvem. Però no, sembla que la mantindran perquè com que ara ja no ho han pogut aguantar més, no? Que no hi havia coronavirus a la Xina, ara ja ho han tingut de dir perquè ja hi ha molts casos. Llavors ja no han pogut mantindre més el mite de que no hi havia coronavirus a la Xina. Llavors, com que ara ja és públic que hi ha coronavirus, doncs ja amb 3 setmanes de quarantena no vindran perquè cap xino té tantes vacances. O sigui que ara fins al 18 i després quan acabi les vacances del nou xinès ho tornarem a començar. Però bueno, ja estan tot decorat ja l'any del toro. Els que us interessi el temes dels horòscops xinesos. Deixem enrere el gall i comencem amb el toro. No m'atreveixo a preguntar. No, i encara que preguntis, no en tinc ni idea. Però veig que hi ha toros per tot arreu, amb la qual cosa assumeixo que és el toro, el bitxo que toca ara. I, no sé per què dic que no és el gall, era la rata. Aquest és l'any de la rata, no el gall, perdó, la rata. Però bueno, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Torno sempre que vulgueu, m'ho he passat molt bé. I espero no haver dit res que hagi fet saltar cap a l'Herman Llop, que em pugueu tornar a veure, que no sigui res a la presó ni res. I m'ho he passat superbé. I res, espero que no m'he estat molt nerviosa ni haver dit cap tonteria. Moltíssimes gràcies per haver-me donat l'oportunitat d'estar 2 hores tan a prop de casa. I, Èlia, moltes gràcies. I quan vulgueu. Vale? Vermutillo, un altre dia. Cuida't molt. Adéu. Moltes gràcies. Cuideu-vos. I bon any. Adéu. Adéu.